com us dèiem, volem parlar del poliamor, una manera de viure, una manera d'estimar, una manera de moltes coses, sobretot de concebre el món que ens rodeja. Abans, però, mirem aquest vídeo. Hola, tengo un mensaje para ti. Me llamo Noemí Casquet. Tengo 25 años y soy periodista. El otro día estaba en una obra de teatro cómica, el actor se acercó a mí y me dijo que mi pareja estaba mirando a las bailarinas que actuaban. Me callé. En una cena familiar bromeaban sobre las chicas que trabajan con mi pareja. Me callé. Cuando mi abuela me preguntó si me gustaba un chico, me callé. Y sabes, no me pienso callar más. Doncs aquesta és la Noemí Casquet, ella és periodista, com veiem, i aquí ens avisaven el vídeo, ja ens avisava que no pensava callar, ara sabrem exactament a què es referia. És un vídeo, però que és tota una declaració d'intencions, evidentment no s'acaba aquí, el vídeo és més llarg, fa un mes que està penjat, i ha arribat a prop de les 10.000 visites d'aquesta comunicadora, que no és només periodista, sinó que a més, comunicadora a través de les xarxes, gran defensora del poliamor, entre d'altres estructures, ara ho entendrem, i d'un enfoc no normatiu de l'entrevista. Ara sí que la tenim amb nosaltres, a la Noemí Casquet, com dèiem, que ens avisava el vídeo. Però ara ja no callaré. Noemí, molt bona tarda. Hola, què tal? Molt bona tarda. Què tal? Com estàs? Des d'aquí no la sentim, companys. Sé que ha contestat perquè l'he sentit de refilón, però no la sentim aquí al plató. Noemí, dèiem, tot i el teu posicionament públic, tot i que públicament ja ets defensora, no defensora, sinó explicadora pràcticament de què és això el poliamor, deia, en el vídeo deies, encara havies de callar. Per què? Uau, bueno, aquesta qüestió, primer de tot, parlaré en castellà perquè em sento molt més còmoda i per comunicar soc millor comunicant en castellà, per tant, canvio l'idioma, ¿vale? Espero que nadie se sienta. Cap problema. Que eres me igual. Bueno, pues sí, no me pienso callar pues por muchos motivos, porque el amor no debería callarse, porque muchas veces sentimos vergüenza por ir cogidos de la mano con una persona de nuestro mismo sexo, o sentimos vergüenza por ir cogida de la mano con dos personas o más, o tener una familia poliamorosa, o amar a más de una persona, y creo que no deberíamos sentir vergüenza por eso, porque si nos seguimos callando, la sociedad seguirá asumiendo que no hay otras alternativas, ¿no? Que todo es muy heteronormativo y es monógamo y no hay otras alternativas. Uh-huh. Y sí que las hay, por supuesto que las hay. Noemí, aquesta idea, aquest concepte, no naixem amb ell, perquè ara mateix les estructures no educatives no és aquesta. Per tant, com arriba el poliamor a la teva vida? Bueno, sí, obviamente, hay unas estructuras actualmente donde nos adoctrinan en base a la monogamia. El cómo llega, pues llega de bastante frustración durante muchos años, en los cuales yo de pequeña siempre digo que yo creo que era poliamorosa de pequeña ya, porque yo, pues a mí me gustaban más chicos y yo salía con más de un chico siendo pequeña. Yo he sido muy amorosa siempre y cuando iba a mi madre y le decía pues que estaba con más de un chico, mi madre me decía, no, hija, tú tienes que escoger a uno, ¿cómo es eso de estar con dos? Entonces, claro, yo crecí con esa idea hasta que de repente en mi vida pues me empecé a encontrar con personas no monógamas que me explicaron sus realidades y me sentía profundamente identificada. Hasta que un día pues lo hablé con mi pareja subiendo las escaleras de un centro comercial y lo hablamos y le dije, oye, mira, a mí me gustaría acostarme con tal persona, ¿tú tendrías algún problema? Me dijo, no, yo no tendría ningún problema porque le conozco. Y a partir de ahí pues decidimos abrir la relación porque ¿qué estábamos haciendo, no? Noemí, aquí, evidentment, és el que deies, és un xoc, de moment, intern, sobretot. Porta molts problemes, això d'haver de desmuntar unes estructures t'ha portat molts problemes haver de desmuntar unes estructures que tenim ficades a dins ja des de petits? Bueno, en general sí, claro, obviamente, nos aporta muchos problemas, o sea, nos vemos con muchos problemas a la hora de construir todas estas imposiciones, tanto románticas como afectivas, como sexuales, etcétera, etcétera, ¿no? Como de instituciones
que nos han ido adoctrinando poco a poco durante toda nuestra vida. Y es una de las cosas que pasa más en el poliamor. Es algo que se llama la resaca de la monogamia, que a mí me hace mucha gracia, yo utilizo mucho este término, y es que significa que nosotros, claro, de todas esas ideas que nos han inculcado, cuando nosotros tenemos que crear otras realidades, porque nosotros partimos de una base que tenemos que crear algo de lo cual no hay referencias a día de hoy. Entonces, claro, tenemos que crear nuestras propias estructuras relacionales, y cuando nos encontramos con según qué situaciones, pues tiramos de esa resaca de la monogamia y nos sentimos culpables a veces, pues, de dejar a nuestra pareja para irnos con nuestra otra pareja, o nos sentimos también a veces que no somos importantes para nuestra pareja porque nuestra pareja está con otra persona, etcétera, etcétera. Toca, pel que veig, ha tocat o t'ha tocat, a més, aprendre a gestionar els sentiments d'una forma que segurament no tenim, no? El tema dels gelos, el tema de les pors, les inseguretats, això deu estar a l'ordre del dia. O ya no. Ya no. Bueno, sí, no. O sea, yo sigo gestionando, y ahora más que nunca, de hecho. Bueno, yo sobre todo decir que los poliamorosos no somos robots, o sea, nosotros sentimos celos igual que puede sentir cualquier persona del mundo mundial. Entonces, nosotros partimos de la base esa, que tenemos las mismas emociones que una persona monógama. Por lo tanto, tenemos que gestionar esos celos. Y actualmente, pues yo siempre he gestionado bastante, bastante bien con mis herramientas. Lo único que actualmente me encuentro en una situación nueva, como puede ser que Alberto, que es mi pareja actualmente, la única que tengo actualmente, pues esta pareja con quien convivo ha empezado una nueva relación afectiva, amorosa y romántica como tal, como se podría entender una relación de pareja como tal, con otra chica. Por lo tanto, ahora estoy cada día de mi vida gestionando emociones, gestionando también todo el tema de tiempo, organizándonos, etcétera, pero sobre todo gestionando emociones, porque nunca he tenido que gestionar un tipo de relación así, y es, pues, creedme que es muy, muy complicado, pero también al mismo tiempo es muy gratificante, porque haces un trabajo introspectivo y te conoces a un nivel que antes no me conocía. Està bé parlar ara amb tu, després parlarem aquí a la taula, Noemí, perquè a vegades quan algú parla del poliamor sembla tot un camí de roses, no, llibertat, no. Que és obert, i ara tu ens estàs dient, ei, compte que toca picar pedra, també. Sí, o sea, algo que me hace mucha gracia, por eso también empecé a subir vídeos a YouTube, ¿no? Y sobre todo los vídeos de YouTube que subo, intento siempre plasmar la realidad, sea también por defecto de profesión, al ser periodista quiero una veracidad, ¿no? Pero siempre intento plasmar la realidad de las situaciones, y os puedo asegurar que el poliamor no es un camino de rosas. La gente lo pinta como tal, como muy hippie, amor libre, tal, pero no, o sea, es una alternativa relacional igual que la monogamia, y tiene las cosas buenas y las cosas malas, como podemos encontrar en la monogamia también. Simplemente, pues, que nosotros, además de todo esto, tenemos que idear una relación que nunca nos han educado, ¿no? ¿Cuál será el futuro del poliamor, ¿no? Pues eso lo tenemos que construir los poliamorosos actualmente. Y bueno, pues con todo esto, pues obviamente, no pasas con tus celos, la cagas muchísimo, tienes que estar muy pendiente de muchas personas, etcétera, etcétera. Entonces no es para nada fácil. Doncs, Noemí, gràcies per aportar el teu testimoni. Ara nosaltres seguirem parlant aquí, que encara que no sigui fàcil, com a mínim volem mostrar aquests escenaris. Noemí, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer. Doncs amb la Noemí Casquet cobrim aquest tema, i ara el seguim desenvolupant, i ho fem amb la Sara Lasso, la nostra, diríem, la nostra psicòloga, directora de Badalona Psicòleg. Sara, molt bona tarda, ben retornada aquí. Hola, bona tarda. I amb l'Ignasi Puig, ell és psicòleg, ell és sexòleg, és terapeuta de parella, moltes més coses, algunes, no?, que no cal posar no cal. Sobre la taula, segurament. Ara no són pertinents. Ara no són pertinents, Ignasi, molt bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, per centrar-nos una miqueta, ara parlàvem amb la... Noemí, no? I veiem que això, el poliamor, no sé si... Sara, no sé si és una cosa definible. Quan parlem de poliamor, de què estem parlant? Bueno, a ver, es un concepto, podríamos decir que relativamente nuevo, que se empieza a hablar ahora con cierta, no naturalidad, pero sí que es un concepto que empieza a introducirse. Es un concepto también algo sobre un tabú, solamente lo habla realmente quien lo o el que tiene...
esa inquietud, ¿no? En decir, ostras, tengo unas necesidades y no sé cómo definirlo. Entonces, cuando nosotros, pues, o tanto desde la terapia, desde la sexología o desde terapias más convencionales o desde las consultas y demás, empezamos a definirlo. Pero es un concepto algo nuevo, ¿eh? Es algo bastante nuevo. Bueno, sí que realment a casa nostra és un concepte que ha entrat fa poc. Hem de pensar que sense aquest nom, les relacions que s'aparten de la monogàmia s'han donat lloc a nivell mundial a totes les èpoques de la història. Hem de pensar que als anys 60 teníem les comunes hippies, com es diu a Israel, tenim els kibbutz, en els quals es fa aquesta educació en família, en el qual justament ara estan tenint bastants problemes per tenir aparellaments entre els joves, perquè estan tan en família que no veuen a les altres persones com a possibles parelles sexuals i han d'anar mesclant kibbutz entre kibbutz. Fins i tot a l'edat mitjana hi havia diferents tipus de sectes cristianes que pregonaven l'amor lliure, és a dir, i la comunió entre diverses persones, i com que destruïen la figura del matrimoni, doncs van ser bastant perseguides pel Vaticà en el seu moment. És a dir, apartar-se de la monogàmia com a única forma possible de relacionar-se amb les teves parelles sexoafectives s'ha anat fent al llarg del temps, simplement que ara ha entrat en força aquesta paraula del poliamor. Abans ens deia que a la Noemí li neix, no li neix, però sí que el primer plantejament és escolta, hem de parlar amb la seva parella, no? Ens explicava a les escales del centre comercial i deia perquè és que me'n vull anar al llit amb una altra persona. És indissociable el tema de poligàmia, per exemple, amb el poliamor? És a dir, el tema del sexe és el que obre la porta a pensar, escolta'm, jo amb les relacions monogàmiques no estic bé, o no? Es que son dos conceptos diferentes, de la poligamia al poliamor. Poligamia estamos hablando de lo que todo el mundo conocemos, es o el hombre o la mujer casado con otras personas. Poliamor es algo más amplio, que no tiene nada que ver una cosa con la otra. Partiendo de la base de que hay que hacer esa diferenciación, y es muy importante también, porque la gente, claro, la gente cuando te dicen poligamia, no, tenemos que diferenciar con el poliamor. Pensa que quan es parla del terme poligàmia, el que s'està veient és una replicació d'unes certes estructures de poder on només un dels dos membres de la parella, generalment l'home, és el que té dret a tenir diverses parelles sexuals. Les altres parelles no estan en la mateixa situació de dret. Aleshores, per apartar-se d'aquesta situació, les persones poliamoroses no volen utilitzar mai la paraula poligàmia, perquè el que diuen, aquí totes les persones que ens estem ficant en aquesta relació ho fem des d'una situació d'igualtat. I que la base per obrir-se cap a aquesta nova forma de relació no té per què sempre ser el sexe. Hi ha moltes persones que desitgen tenir una relació afectiva amb altra gent i que sigui una relació més íntima que una relació d'amistat, però no per això tenen un desig sexual vers aquestes persones. Un altre dels tipus, suposo que ara, i també li preguntàvem a la Noemí, i ara pel que ens explicaves, no? Un dels conceptes més difícils, suposo que és, i com a psicòleg si us ho pregunto, és trencar les coordenades que tots tenim fixats en una relació de parella, no? No sé si coordenades o allò de dir, escolta, a partir d'aquí, jo fins ara m'he relacionat sempre així i ara toca fer una cosa nova. No sé. Esquemes mentales. Sí. A mi m'agrada molt una cosa que ha dit la Noemí, això de que quan era petita, quan sortia amb diversos nois, no sé si les persones que ens estan veient els hi haurà passat que quan som petits estem a la guarderia amb les altres criatures i tens aquell millor amic o millor amiga i un dia arribes al pati i trobes que el teu millor amic o millor amiga està jugant amb una altra persona. I agafes el teu primer atac de gelos de què fas si tu ets només el meu millor amic, no pot ser que tinguis millors amics amb altres persones. I els pares, amb molta raó, gestionen aquella situació i dius no, que sigui amic o amiga teva no significa que no pugui tenir altres amics. I aleshores entens que les amistats es comparteixen i que el fet que tu tinguis una amistat amb una persona no implica que aquesta persona no pugui tenir amistats amb altres persones. I aquell model està establert. Ara bé, quan s'aplica el model de les relacions de parella, aleshores sí que se'ns estableix que només pots tenir afecte per una persona, només pots tenir sexe per una persona. I aquest és aquest condicionament cultural que va associat a les relacions. I clar, tot això, com deia la Noemí, és un bagatge que s'ha anat desmuntant i pensant, escolta, com em sento còmode? Em sento còmode tenint exclusivitat sexual o afectiva amb una persona o em sento còmode podent tenir doncs, aquests efectes per diverses persones a la vegada? Sí, estoy totalmente de acuerdo con lo que está diciendo él. Estamos sobre una base cultural muy potente en nuestra sociedad. Romper con ello también es complejo, ¿eh? Si desde la propia homosexualidad y otras prácticas sexuales o amorosas ha costado mucho hacer ciertos cambios, el poliamor es mucho más complejo y además son conceptos que se están introduciendo ahora.
romper estos esquemas que hablo, que son culturales, son difíciles y no es sencillo. Y a la persona que se introduce en esta nueva forma de amar, porque es una nueva forma de amar, que se complementan con otras muchas formas de amar, tener que romper el esquema, no solamente de uno, sino el de la sociedad que lo envuelve, es complejo y es un camino que tenemos que hacer entre todos. Y sobre todo el poder invertir tiempo en hablar con normalidad en diferentes medios de comunicación sobre esa posibilidad y también desde nuestra propia profesión, dar esa opción. Hay gente que viene y que no sabe qué es lo que... ¿Qué pasa, no? Claro, no sabe lo que ocurre y somos nosotros que tenemos que dar el mensaje, ¿no? De dar naturalidad y explicar qué es lo que está ocurriendo en su mente y en sus sentimientos. I és que ja, com dèiem, hi ha molta desconeixença, hem trobat molta desconeixença i sobretot poc apropament a aquesta idea. Nosaltres el que hem fet és sortir al carrer i precisament el que volíem era concebre, percebre aquesta sensació, no? Que aquí ja tenim clar, que se'n parla molt, que ho hem d'analitzar, que són noves estructures, també veure a la ciutat de Badalona, en casos concrets, evidentment, en exemples concrets, perquè no podíem parlar amb tothom, com ens trobem en aquesta situació, ho hem fet amb la Paula. Doncs nosaltres avui hem sortit al carrer per saber què n'opinen els badalonins i sobretot què en saben pel que fa al poliamor. Ens hi acompanyeu? Som-hi! No sé si sabeu el que és el poliamor, és a dir, el fet d'estimar dues persones a la vegada. Teniu coneixement? O més, sí, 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 i tant. Bueno, i tenim relacions només una vegada, sí, sí, conec el tema. Jo no m'atreviria a definir-lo, eh? Vull dir, crec que tinc una idea del que és, però no ho tinc, no sé si és el que jo tinc pensat o no, no ho tinc clar. No sé quina opinió en teniu, si creieu que es pot estimar dues persones a la vegada o que això potser és difícil. Estem parlant com a relació de parella, no? O sigui, en una relació sentimental, estimar dues persones a nivell sentimental. Jo penso que igual sí, eh? Sí que es podria. Penso. Bé, jo penso que és complicat estimar una, o sigui, imagina't estirar-te més, però... No, però ara, en sèrio. A veure, les relacions són complicades, això no vol dir que siguin impossibles. A vegades una relació amb una persona és impossible i a vegades en dos pot ser possibles. Qüestió de tindre compartir els mateixos interessos i objectius, és el que jo veig, vamos. Corazón loco. No sé si creus que hi ha altres concepcions a la societat del que és el poliamor. Tu no és que la gent sap ben bé el que és? Bueno, potser s'enganya una miqueta. Jo el que crec que està creixent aquesta moda, no? Ja conec diverses persones que cada vegada es diuen més el del poliamor, que diuen que, bueno, que estem amb una persona, doncs el que no sé ben bé si és real, no? Si realment senten el mateix cap a les dues persones a la vegada. Això ja és una mica més complicat per mi, no? Jo crec que jo n'estimo a una persona i és a la que n'estimo, no? Voler d'estimar, pots estimar moltes persones, familiars, amics, amigues, a moltes, però el que és voler compartir la vida amb una persona, jo sóc una persona única, a dia d'avui. Per tant, tu d'entrada veus una mica difícil això d'estimar dues persones a la vegada en el sentit amorós, eh? M'estàs dient, Ivan? Sí, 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 perquè jo crec que l'efecte que sents cap a aquesta persona és... t'uneix molt, no? Hi ha moltes, a més de l'amor, moltes més qualitats, no?, que t'uneixen a la parella, això és el que jo crec. Aquí va mi explicación, pues me llaman sin razón. Nois, sabeu el que és el poliamor? Sí. Sí, s'estima més d'una persona. I, bueno, no sé, tu què penses? Jo penso que sí que es pot fer, sempre i quan les dues persones estiguin d'acord en aquesta situació, no?, en què es puguin estimar i respectar l'un l'altre, no? Penso que sí. Sí, sí. No, és que és això, no?, el fet de poder estimar més d'una persona a la vegada. Estem a favor, però nosaltres no ho faríem, no? Sí, a favor, però nosaltres no som poliamor. Se pueden querer dos mujeres a la vez. A vostè com ho veu? Si ho veu una cosa que a vostè li podria passar o no? A mi no em pot passar, però ho veig factible. Trobo molt normal que molta gent li passi. A més, hi ha gent que li passa això. Sí, que ho trobo factible. No sé si creu que potser és una qüestió una mica que s'ha posat una mica de moda o se sent més avui en dia en les noves generacions i potser abans no es veia tant. No es veia, però també es feia, eh? Jo crec que es portava més en secret, però sempre ha existit això. A veure, tot el que hi ha relacionat amb l'amor ha existit tota la vida. El que abans es parlava, no es parlava i ara es parla. Ara se li posa nom i abans potser no es parlava. Això és el que jo penso.
Moltes gràcies, Carme. Ens quedem amb l'opinió de la Carme, aquesta opinió, i nosaltres ho deixem aquí, ens acomiadem, i això és el que opinen els badalonins sobre el poliamor. Corazón loco. Doncs amb aquesta idea, nosaltres les tornem a baixar, ens hem quedat amb alguns conceptes que es parlava per aquí, Ignasi, es parlava sense ser pejoratiu, per parlar de moda. Sí, i això realment és un perill. És a dir, que una persona... El poliamor és complicadíssim. O sigui, hi ha una norma que diu que quantes més peces té una màquina, per més llocs pot fallar. Si ja deia una persona allà, si ja és complicat tenir relació amb una persona, imagina't amb dos, imagina't amb tres. O sigui, gestionar les agendes, els gelos, les necessitats de cada persona, els temps, és complicadíssim. Per què t'hi poses? O sigui, t'hi poses perquè realment en treus algun benefici respecte a com veus tu les relacions. Però ficar-s'hi per una moda, és que és o perquè, per activisme, perquè sóc una persona, que això també hi ha gent que ho fan, de, com que jo sóc una persona feminista, tolerant, d'esquerres, el que sigui, i és obligat que també sigui persona poliamorosa, dius, no, perdona. Si tan positiu pot ser una persona monògama com poliamorosa, sempre quan sigui la situació que tu lliurement has escollit, però que no sigui per moda. Mm-hmm. Però, si és veritat, això... La idea aquesta de les modes. A ver, yo creo que la persona que habla utilizando el concepto de moda es una persona que no entiende qué es el poliamor ni muchas otras opciones que hay. Es como antiguamente el tema de la homosexualidad también ocurría, ¿no? Esto es la moda, es tema de, el tema del morbo y demás, ¿no? Es algo que no se comprende y al no comprenderlo utilizan un concepto que tampoco no es el más adecuado. Aquesta és una altra, ¿no? Es la idea del poliamor, això és de l'edat. O això, la teva, no, concepció poliamorosa té caducitat. Al final acabaràs assentant el camp. Mm-hmm. És això també algo que, una motxilla que es carrega sobre la gent que opta per aquesta idea? Que el siguin és una idea passatgera, no? Com una moda que té caducitat. Puede ser. A ver, la persona que siente como tal el poliamor como opción en temas de relaciones afectivas y sexuales y cualquier otro tipo de relación, no lo siente como una mochila. Lo siente el que no lo entiende, el que no comprende qué es esto. Es lo típico, ¿no? Decir, esto es una tontería que te ha venido ahora y en un momento dado asentarás la cabeza, ¿no? Y tendrás tu hijo, tus hijos y seguirás el modelo clásico que se nos ha enseñado a nivel cultural. Mm-hmm. Un model clàssic que es basa sobretot en una de les raons, no? És en plan, no, és que la parella és estabilitat, no? Només que la parella monogàmia, no? La monogàmia sí. És estabilitat, quasi. Estem parlant de poliamor, que no hi ha estabilitat. O dona una seguretat. Seguretat. Hem de pensar que el fet de que els humans ens relacionem i tinguem la parella com a unitat bàsica de crear la família, a part d'aquest factor cultural, hi ha un factor biològic darrere. És a dir, si jo sóc una família monoparental i només sóc el mascle, només sóc la femella, si fóssim encara bèsties que visquéssim als boscs i a la selva, i hagués de pujar jo sol a una criatura, aquesta criatura tindria menys probabilitats de sobreviure. Si en canvi som dos progenitors, hi ha més recursos, més protecció, perquè aquesta criatura serà més fàcil que arribi a l'edat adulta. Si a sobre vas pensar en aquest model, amb el temps s'ha anat demostrant com. Si jo faig, per exemple, incrementar el número de persones, és possible que aleshores aquestes criatures tinguin una major probabilitat de sobreviure. Va haver-hi dos matemàtics anglesos, van fer un model informàtic molt, molt curiós, en el qual veien com es propagaven les ITS en diferents situacions. Què són les ITS? Les infeccions de transmissió sexual. I veien que, per exemple, quan els humans encara érem poblacions petites i aïllades, en el qual, doncs, per exemple, quan érem els clans primitius de neandertals, que hi havia la criança conjunta a totes les criatures, que per tant hi havia sexe tothom amb tothom i no passava res perquè és allò de jo cuidaré aquesta criatura, no sé si és meva o no és meva, però el fet de jo criar-la ja va pel benefici del clan. Doncs aleshores, allà podia haver-hi sexe amb tothom, no passava res, perquè si hi havia una ITS que acabava amb aquell clan, les poblacions eren tan aïllades que no passaria a les següents ITS. En canvi, quan les poblacions creixien i, per exemple, ens assentàvem ja en territoris fixes perquè havíem inventat l'agricultura i el que sigui, si continuava havent-hi sexe a tothom amb tothom, era més fàcil que una ITS s'escampés per tota la població i fos un caos. Per tant, segons aquests dos matemàtics i segons aquest experiment amb aquest model informàtic, deien que podia ser que aquesta ha estat la primera explicació de per què vam optar de deixar de ser unes persones poliamoroses, si fem servir els termes d'ara, i es va anar culturalment instaurant la parella tancada o monògama. És una possible explicació, però clar, no m'he estat a la prehistòria per poder demostrar que això sigui cert. I no hi serem. De moment. No. Dóna temps a la ciència. Exacte. Donem-li marge que vés a saber. Un altre dels dubtes que
plantejàvem? Vosaltres que suposo que han vingut a trucar a la porta per preguntar, escolta, m'estic trobant amb aquesta situació. Aquesta idea del poliamor apareix quan la persona està en parella i es fa un camí conjunt, per exemple, o per iniciar-se en aquest camí s'ha d'estar sol, descobrir primer i després buscar parelles que responguin a aquestes necessitats. Per això segurament pot ser un cop, no?, per una relació de parella monògama estàndard, diguéssim, normativa, cada cop un d'ells diu, mira, jo vull explorar aquest camí. A ver, según mi propia experiencia, que no es la de no tiene que ser por todos los terapeutas, yo me encuentro con casos de que ellos llegan después de una ruptura y que empiezan a pensar que quizá el modelo que ellos tenían entendido como algo normal y habitual no es el modelo que ellos quieren continuar. Entonces es cuando ellos se replantean realmente si realmente pueden tener la opción de sentir por más parejas. Es un pensamiento que ellos le va rondando, Y en el momento de que ellos, cuando ven que están solos, hacen ese trabajo personal y es cuando dicen, ostras, pues entonces quizá mi manera de amar no tiene por qué ser una relación estable con una única persona. Puedo a lo mejor amar a más personas con la misma intensidad. Es la mi experiencia, es lo que yo me encuentro. Supongo yo que en tu caso, pues... A mi sempre m'agrada dir que jo entro en acció quan el poliamor surt malament. És a dir, quan les parelles poliamoroses que tenen una vida feliç i no tenen cap mena d'entrebanc, a mi a la consulta no em venen. A mi em venen aquelles persones les quals, doncs, per exemple, com deia la Sara, és a dir, una persona ha passat X, qualsevol motiu que ha fet que s'estigui plantejant si la manera que s'està relacionant sigui la correcta o no, i aleshores, després de fer un plantejament diferent i aquesta meditació, diu, tate, vull canviar les normes de funcionament d'aquesta parella i m'agradaria fer-ho d'aquesta manera, per què? Perquè pressuposo que així seré més feliç. Clar, a partir del moment en què li pregones això a l'altra persona ha de també voler canviar les normes del joc. I en aquest readaptar les normes del joc hi ha situacions en les quals hi ha rifirrafes, jo això no ho entenc així, em surten les meves pors, les meves inseguretats, i aquesta és la part que toca una miqueta gestionar. Evidentment, sempre és molt més fàcil gestionar una situació quan es comença des de zero, començant ja amb unes normes predefinides, que no quan es canvien aquestes normes a mitja partida. Però això no vol dir que sigui impossible i que no es pugui fer. La Noemí, en un dels seus vídeos o no, una de les seves explicacions deia que ells tenien una espècie de contracte, que per no caure en aquest conflicte de dir, escolta, estem descobrint un nou món i aquí cadascú pot pujar les regles que vulguin i en relacions de parella hi ha una normativa, no? Això en teràpia de parella se li diu el pacte de parella, és a dir, tota parella té un pacte. El gran problema és que la major part de les persones que comencen una relació de parella no es plantegen de redactar aquest pacte ni que existeixi. I pressuposen que hi ha un pacte estàndard que ja va haver predefinit. I serà el mateix... Que és el de sempre. El de sempre. I a sobre no és que sigui el de sempre igual per tothom, sinó és el de sempre que jo he vist a casa meva. Que després, clar, cada família és diferent. I si jo a casa meva veia que el repartiment de les tasques era d'una manera, les tasques domèstiques, per exemple, i a casa la meva parella era una altra, si no hem parlat d'aquest pacte de parella, el dia que anem a fer una convivència, això ens pot portar un gran problema, perquè, clar, jo tinc unes expectatives que ho faràs d'aquesta manera, l'altre ho fa de l'altre. Clar, en les relacions poliamoroses o no monògames, com que ja es pressuposa que hi ha tantes opcions diferents, sí que hi ha més tendència a pensar aquest pacte, a parlar-lo i a arribar a un acord, que seria necessari fer-ho en totes les relacions de parella. Sí, sí. I també jo crec que en el tema de los pactos y demás, hay conceptos que tenemos que incluir, los celos, la baja autoestima, las inseguridades, todo eso tiene que estar dentro de los pactos y de los límites, pero pasa en cualquier tipo de relación, tanto sea pues poliamor como monógama, da igual. O sea, sí que el tema del contrato, lo que pasa es que el contrato, yo digo contrato, desde mi forma de la manera de hablarlo, sí que es verdad que es un concepto que cuesta mucho de trabajarlo o de introducirlo, porque no se entiende como tal, es como él ha dicho, es como algo que ya viene instaurado, es algo normal y algo que ya se da como por hecho. Luego tener que reestructurarlo todo y marcar unos límites, en el caso de que existan límites, que no tiene por qué haber límites, eso es lo más complejo. Aquí parlem de poliamor com un dels temes per trencar algunes normatives. Aquí vosaltres també parlàveu, quan parleu de gelos, de dir, fins i tot ho veiem amb la Noemí, també ens explicava, més que gelos, ens deia gelos, bueno, pors, inseguretats, però és una cosa que va molt associada. Me'n recordo que una vegada ho parlàvem amb tu, Sara, ho havíem parlat, de coses que associem a la parella, a les relacions de parella, i que ens associem com a algo positiu, fins i tot, i poden tenir totes les lectures del món, no? El gelos és un d'aquests grans tòpics
perquè també, si no sent gelos, és que no estic del tot enamorat, per exemple. Aquest és, aquest és clau, no? És terrible, és un dels tòpics de l'amor romàntic, no? I aleshores ja anem cap al gelos i cap a la possessivitat com una mostra d'amor, que és un gran error que hauríem d'apartar de les nostres relacions sexoafectives. S'ha de pensar que, almenys des del meu punt de vista, evidentment subjectiu, els gelos sempre són l'avançala o la mostra que allà darrere hi ha una por i, o una inseguretat. És a dir, per exemple, si jo tinc una inseguretat respecte a la meva competència sexual, clar, si la meva parella ara s'està anant a tenir sexe amb una altra persona, és fàcil que aleshores a mi m'apareguin totes les pors. I de, ostres, i si l'altra persona fa sexe millor que jo, significa això que la meva parella em deixarà? I no estàs pensant que amb la teva parella no només t'uneix el sexe, t'uneix el fet que teniu una criança conjunta de les criatures, teniu un projecte de vida comú, teniu una fantabulosa hipoteca, que això uneix una barbaritat també. És a dir, hi ha molts altres ponts coneixent no només el sexe, però si jo tinc inseguretat respecte al sexe, focalitzaré tot cap allà i cada cop que sàpiga que la meva parella està tenint sexe amb una altra persona, em sortiran els dimonis que porto a dintre. I qui diu el sexe pot dir qualsevol altra cosa que pugui causar aquestes inseguretats. Sí, y además que el tema de los celos va a parecer un poco redundante, ¿no? Pero la gente que... podemos caer en el tópico de decir, una persona que practica el poliamor, es imposible que tenga celos. Y nada de eso. Hay precisamente una página web que se dedica al poliamor, que está ubicado en Madrid, y habla de los celos que existen. Y en el caso de que eso ocurra, la persona tiene que hacer un trabajo interno para coger y poder gestionarlo. El tema de los celos va mucho más allá, es de lo que hemos aprendido, de nuestras propias inseguridades, tener una baja autoestima. ¿Quién tiene ahora una autoestima alta? El quien la tenga ya le estamos metiéndole una patología encima. Entonces, trabajar todo eso hace que la relación sea más estable y mejor. ¿Y es trabaja todo eso? Sí, hi ha una tendència que ara s'està començant a dins dels col·lectius poliamorosos a mirar a deixar de banda, que és el tema de la pròpia responsabilitat. Són els teus gelos, tu te n'ocupes perquè és la teva responsabilitat, jo si de cas t'ajudaré, però a mi no m'emmerdis. I clar, aleshores el que s'està treballant és, perdona, això és replicar altre cop aquells vicis que, dels quals s'està fugint aquelles persones que s'han ficat en les relacions no monògames, fugint d'aquestes males praxis de la monogàmia tal qual l'enteníem fins ara. Llavors dius, per què ens estem ficant en el poliamor si estem repetint les mateixes dinàmiques, que és el que realment no volíem? Aleshores, clar, el que s'està fent ara és de, ostres, seran els teus gelos, però jo t'acompanyo en aquest procés, jo t'ajudo a gestionar-los, perquè sé que hi haurà qualsevol altre moment, que jo tindré un moment de flaquesa en qualsevol cosa, siguin gelos, siguin inseguretats, siguin pors, sigui el que sigui, tingui una veure a la parella i agrairé la teva ajuda. Per tant, és repensar-ho tot. S'ha de repensar tot. El poliamor parteix amb la idea de repensar-ho tot. I després escollir, abans em deies, no? Abans de començar... I si després vols continuar amb la teva vida amb una relació monogàmica, doncs endavant i força. Ara s'està començant a parlar del que en diuen les relacions singulars. És a dir, cada relació és única i diferent, en el qual jo m'he fet una relació a la meva mida. No una relació egoista, sinó una relació ètica, en el qual d'aquests diferents components que existeixen, jo trio m'agrada. M'agrada el tema de l'exclusivitat sexual? Me'l poso a la meva relació. M'agrada el tema de tenir un projecte de vida comú? Me'l poso a la meva relació. M'agrada tenir el tema de la criança? Ah, jo no vull tenir criatures. I cadascú es faci el seu model, i que dins d'aquest model sigui lliure, sigui escollit i que el tracte entre les persones sigui ètic. I això no té tant a veure amb el número de persones que estiguin en aquestes relacions, sinó en com ens tractem. Muntar això, Sara, si ara teníeu feina, no?, des del món de la psicologia... Más todavía, ahora. Más todavía, no? Per això potencieu, eh? Sara, ara dèiem, i que ens anem arribant al final, dèiem... Sí que és veritat que estem posant tot de problemes, no? No problemes, però estem ensenyant de dir, escolta, no és tot camí de flors i violes, no? Llavors, per què algú fa aquest pas cap al poliamor? Si és dir, escolta, l'estructura que fins ara sí que era difícil, però mira, si no la faig singular jo a la meva manera, ja està. Per què aquest concepte de poliamor està guanyant o està com a mínim sent més present a les tertúlies? Què hi guanya una persona que opta per trencar els esquemes anteriors i tirar endavant? Libertat. Gana libertad, gana expresar sentimientos y pensamientos con total libertad, sin ataduras y sin nada que lo condicione. Gana mucho más allá de un bienestar emocional, es lo que gana. Y poder hablar de este tema con total naturalidad, como se está haciendo ahora, es un gran paso porque habrá mucha gente que dirá, ostras, es que ese soy yo. Y eso es lo que yo quiero sentirme a gusto y que la sociedad pueda comprender. Que es mi manera de entender el amor, el afecto y todo lo que conlleva a ello, y ganar libertad y poder expresar. I tant, o coherència, és a dir, si jo sento les coses d'una manera, per què m'he d'amagar de fer les coses d'aquesta manera? Gràcies a que hi hagi persones que estan fent activisme, que estan fent de cap de llança
i s'estan trencant les banyes perquè això es comenci a respectar i se'n parli més, com s'està fent en aquest programa, fa que molta de la gent que el dia de demà vagi al dinar de Nadal no hagi de triar amb quina parella va, sinó dir, escolta, si aquestes tres persones, dos, són les meves parelles, puc anar amb totes les persones al dinar de Nadal i que no una d'elles s'hagin de sentir excloses perquè només puc portar a una persona al dinar perquè és lo normal. Això s'està aconseguint, perquè ara ho estem plantejant, no? Estem plantejant aquesta idea i tot i així, tot i haver-ne parlat, a mi se'm planteja el dubte de dir, ostres, és que fort. L'altre dia, en una xerrada, hi havia un noi que treballa en assegurances i ens va comentar que actualment certes companyies d'assegurances estan començant a incloure la figura de l'amant a dins de les pòlisses. És a dir, que no només sigui la muller o el marit qui tingui dret a percebre la indemnització en el cas de mort, sinó que també pugui rebre les altres persones. Dius, bueno, de moment estem anant a aquest tema clàssic de l'amant, que només és una relació per sexe i que és secundària. Però clar, ja és una manera d'anar introduint aquest reconeixement de, no només tenim dos persones que s'estimin, poden haver-hi més gent, en el model que sigui. Yo replanteando lo de coger y de que esto cambie, o sea, de que todo el sistema familiar pueda hacer cierto movimiento de comprensión, lo veo complejo, ¿eh? Es hacer una intervención sistémica dura de roer. La verdad es que nosotros los psicólogos como tal lo que hacemos son realmente muchas fases psicoeducativas, sí, enseñar a la familia, incluso muchas veces lo que solicitamos es si viene un paciente que se está descubriendo a sí mismo y a su manera de entender lo que es el amor, al menos yo desde mi manera de actuar lo que hago es solicitar que venga la familia y hacer una fase psicoeducativa explicando que forma parte de algo normal y hacerle entender. Es difícil, ¿eh? Una cosa no quita la otra y muchas veces con quien discutimos más con la familia que no con el propio paciente que llega a terapia. Pero bueno, si ya la propia familia es compleja, ya la sociedad... Bueno, pues si ya la familia ya ve a teràpia, si ja la família s'acosta vol dir que alguna cosa li ronda, no? Sí, eso significa que es buen pronóstico. S'ha de pensar que tenim la societat muntada amb coses en base a dos. Tu vas a un restaurant i en comptes de ser un... Si ets una persona que ocupa una taula de dos i et miren malament perquè estan malgastant un lloc. Si sou tres persones et tocarà esperar, és a dir, tot està plantejat per ser dos. Les habitacions d'hotel són per dos, no hi ha habitacions per tres persones. Clar, és a dir, està tota l'estructura de la societat muntada per el dos com a base d'aquestes famílies. Clar, com deia la Sara, desmuntar això és una feinada impressionantament complicada i difícil. Doncs esperem haver desmuntat una miqueta aquesta paret avui aquí, a més haver exposat suficients raons com a mínim que algú que ens estigui escoltant no ho vegi tant, sinó que digui, ah, calla, doncs m'hi acosto, com a mínim per a l'orella. Sara, moltíssimes gràcies per tornar a seguir amb nosaltres. Ignasi, moltes gràcies. Moltes gràcies.